Lluny queda el 13 d'octubre del 2010, quan Joan Carles Oliva va començar amb mal peu com a màxim responsable de la banqueta del Nàstic, a la categoria de plata. Aquell 6-1 a un dels camps més durs de segona, el Nuevo Los Cármenes de Granada, no va evitar, però, que Oliva aixequés el vol per assolir la permanència. Encara impacta l'estrena de Jorge D'Alessandro, 5-0 davant el Sabadell. De poc va servir perquè aquell Nàstic va baixar durant la primavera del 2012. Com a recanvi de Quico Ramírez, l'octubre del mateix any va aparèixer Javi Salamero, que va sumar un punt al camp del filial del Mallorca. I com a alternativa de Santi Castillejo, al següent curs, l'històric Vicente Moreno va esgarrapar un empat a les Illes Balears, al camp del Constància Vinca. El gener del 17, Juan Merino va ocupar la vacant de Vicente Moreno amb un altre punt contra el Tenerife i a segona. Al maig del mateix curs, Nano Rivas va obrir el camí cap a la salvació, defensa del Sevilla Atlètic per 3-1. Ell va marxar voluntàriament, Carreras va ser acomiadat de pressa i Rodri, prominent de la Pobla, va estrenar-se amb una convincent victòria contra l'Albacete al setembre del 2017. La segona etapa de Nano, a partir del febrer del 18, va arrencar amb un punt davant el Cádiz. Millor va ser l'inici del relleu, José Antonio Gordillo, que va imposar-se a la Cultural Leonesa durant la recta final d'aquella campanya. Fins i tot Enrique Martín, fa poc més d'un any, va guanyar el dia que el nou estadi el va contemplar per primera vegada. Ara és el torn de Toni Saligrat, diumenge, davant l'Egea, a 13 de la promoció per pujar i amb places de descens a tercera.